L'existència de persones refugiades és la confirmació d'una situació no pacífica, no de pau. Les persones es veuen obligades a fugir davant de situacions de violència sistèmica, de vulneracions de drets, de conflictes, de guerres. Per una banda, és evident que hauríem de posar instruments per intentar reduir la conflictivitat internacional, per intentar eliminar o reduir la venda d'armament que generi aquestes situacions, per no promoure lideratges polítics que conculquin els drets de les persones nacionals dels seus països. I mentre això, mentre aquest món ideal no arriba, el que ens quedaria és protegir al màxim el dret d'asil. I això és una de les responsabilitats que tenen les societats democràtiques, que vol dir donar acollida i atendre les persones refugiades que fugen involuntàriament de les seves cases, estructurar mecanismes d'acollida que garanteixin els drets de les persones que arriben, les oportunitats per millorar. Hauria de ser també un repte en el que hauríem de participar tots i totes, i en aquest espai de treball, que jo crec que encara hi ha molt camí a recórrer per fer una acollida digna, de qualitat, i que a més ens converteixi a tots i a totes en una societat molt més cohesionada.